al Badalona 360 amb aquesta connexió i ara nosaltres el que fem és, eh, tornem com sempre, a rescatem aquestes eh, apunts culturals que apareixen a la nostra ciutat i que a vegades potser no ens en acabem de, de donar de la importància d'algunes iniciatives que passen aquí a casa. L'editorial Hermenautes, de la que estem parlant, ha fet una aposta arriscada, de fet n'ha fet una altra, una vegada més, eh, i en aquesta ocasió ha traduït al català per primera vegada a tot l'estat, però aquí a, a Catalunya, evidentment, a un autor bretó, com és Tanji Malanj, amb Cou al corp. Aquest és el títol del llibre, Cou al corp. Aquí hi ha tres contes llargs eh, per parlar-ne. Avui nosaltres tenim en Lluís Rueda, que és editor de l'editorial, precisament que l'ha traduït. Eh, Lluís, molt bona tarda. Molt bona tarda. Primer de tot, eh, Tanji Malanj, qui és exactament? No? Per, per què parlem que és una aposta arriscada? Qui és ell? Nathan no, Almanys és un escriptor eh, de principis del de segle XX eh, que bueno, el que fa és una recerca de la seva literatura en can en tronca amb tota la tradició de la literatura de la, de la Bretanya francesa que és bastant desconeguda però no és desconrades per aquests motius. Alguns tenen a veure doncs, amb diferents etapes molt concretes eh, de lo que és la història també de França convulsa, com tots sabem. I d'alguna manera mai aquest, aquest nexe no ha estat molt, molt lligat amb la nostra literatura, siguent també una cultura relativament petita, eh, molt territorial, amb molt sentit, com podia ser la nostra, no? la catalana. Bé, el cas és que tenim almenys és un representant d'aquesta literatura, un representant molt important perquè a més és un, és un autor que està considerat el millor eh, autor eh, de teatre eh, de tot el territori. No? O sigui, ja Té una consideració el que és a París, a França, etc. bastant important. I sobretot ell va conrear molt el tema eh, amb l'idioma bretó, que és un idioma prou desconegut i molt interessant, sobretot el que eren les obres de teatre, que venien d'una tessitura molt oral, d'una no? tradició molt oral allà a la Bretanya. I per l'altra banda va conrear el que és el compte curt, també amb una certa tradició que ve sobretot de segles endavant, fins i tot des de l'edat mitjana, en aquesta tradició oral que ha anat passant també entre monjos, entre gent que s'apropava a la literatura en moments molt, molt convulses, i on hi havia guerres, etc. I clar, sempre la literatura anava d'amagar totis eh, eh, com un, un font de cultura amb el que els monestirs, etc. Aquí, aquí deies, és una cultura no molt coneguda, però hmm. en canvi vosaltres agafeu i decidiu sí. traduir aquest autor. Sí. Eh, per què aquest autor, precisament? Com, com t'arriba a les mans i el mires i dius, mira, calla, per atzar. vaig a traduir-lo. Per atzar, és a dir, passejant en un viatge per la Bretanya, eh, per la ciutat de Rens, i aquestes coses que als editors ens agrada molt fer, que és tafanejar per les, per les llibreries a veure què descobrim, no? Precisament fent aquesta tasca és com vam, vam arribar amb aquest llibre. Ens va cridar l'atenció que hi havia alguns altres autors també traduïts, eh, perdona, eh, publicats, com, com André Lebrans, que també és un, un personatge contemporani de, de Malmanx, i, bueno, i són personatges, són escriptors que tenen una gran consideració, aquí ja dic que no molt coneguts. Aquest llibre concret eh, em va arribar a les mans, el vaig fugejar una mica, em va semblar interessant, però no va ser fins que jo vaig tornar aquí a Badalona que vaig indagar, me'l vaig llegir bé, fins i tot vaig assessorar-me amb una persona que sabia més francès que jo, i vam considerar que era, un, que era una joia, no? que era una joia que aquí està absolutament inèdita. I tal qual vam considerar això. Justament, a més, nosaltres muntàvem la col·lecció Medea de Fantàstica en català, encaixava perfectament amb aquest esperit, perquè l'atmosfera dels comptes és una atmosfera densa, sarcàstica, però a la vegada molt gòtica. No? tenint en compte que la mirada d'aquests autors que van tenir una certa explosió de popularitat en un moment en què es parlava de la renaixença bretona, igual que nosaltres vam tenir la renaixença a, les nostres, a, la, a la nostra literatura. No? Una renaixença que va tenir la primera etapa al segle XIX i que va tenir una segona amb molta força a, a principis del segle XX, no? que el representant malmany seria un, seria un paradigmàtic en aquest sentit i tot ens encaixava, totes les peces ens encaixaven i veiem que era una fórmula fantàstica apostar per aquest senyor en un moment en què ja havia apostat primerament en un, en un llibre d'autors de, del barri de Gràcia. No? Aquest contrast d'apostes ens semblava magnífic i aquest punt de, de trobar aquesta, aquests relats amb aquest punt històric tan, tan maco, no? tan, tan interessant, doncs ens anava de perles. El fet de traduir-la al català, eh, o traduir-la a l'idioma de... Uh, és realment la voluntat d'obrir un nou mercat per a aquests autors o és una qüestió de justícia cultural? De dir, és que aquest autor havia d'estar traduït al català. Mira, jo fa poc vaig estar a la fira, uh, a la fira que es va fer de literatura catalana, aquí al centre de Barcelona, i justament això parlàvem amb una taula rodona. Vull dir, ja, ja no només és que hi hagi una editor les editorials catalanes publiquin autors en català i de la casa, que això és impepinable i és, i és magnífic i ha ja, de ser així, sinó crec que hi ha un buit aquí també de d'aquest risc de moltes vegades, jo crec que n'hi ha algunes editorials que directament se'n van a fer la traducció al castellà i siguen editorials catalanes i creiem que aquí hi ha un mercat i hi ha un mercat molt interessat en aquest tipus de productes en aquest, que aquesta, diguem, aquest, aquest, aquest re requisit de comptes es pot traduir perfectament en una altra tasca o en una altra editorial no sé si nosaltres ho farem en castellà no? però a l'entrada pensàvem que pel tipus de, de cultura a la que ens apropem hi ha diverses semblances amb nosaltres mateixos i crec que encaixa perfectament amb aquesta traducció en català. S'ha de dir també que la traducció està feta per una noia de Badalona, que és la Lourdes Cayetano. Vull dir, aquí tot ha quedat una mica al barri, que diguem. A, a més a més, la portada del llibre, mm -hmm. que, que l'estem veient ara mateix, també és vostra, tot això és sí. una editorial petita, eh, sí. dir, també és de Badalona. Nosaltres apostem generalment en les nostres portades, eh, nosaltres, quan dic nosaltres, ja et dic que som molt petits com a editorial Hermenaut, som jo pràcticament la meva parella, Marta Torres, la Marta Torres ha fet quasi totes les portades, tots els dissenys de portades les ha fet ella, i, qui, i, la, i les, alguna altra que no ha fet ella l'ha fet també alguna, alguna dissenyadora de Badalona, com l'Aina Albi, que és una noia joveneta que dura unes idees fantàstiques. Si sí, home, ens ho deixem una mica del que tenim per aquí, no? perquè clar, jo de... De, de posar el, el, el taló sobre la taula, podem fer alguns, però nosaltres hem de tirar d'imaginació i de gent creativa que tenim al costat, no? A més a més, les vostres línies de treball, pel que estàs mm. explicant, són buscar coses singulars, també, sí. eh, buscar coses eh, atractives, diferents. Mm. Què té aquest llibre de Corb, cor, no?, aquests contes, què tenen d'aquesta singularitat, a pesar d'aquest background històric a la cultura bretona, no?, com a literatura, algú que el agafi, llegeixi, busqui, distreure's, què té d'especial, què té de singular perquè hagi acabat a la vostra editorial? Pues per, i això és una qüestió personal i de vegades el de ser un petit editor va molt a gustos personals, no? allò que a tu t'agrada consumir. Jo, per exemple, soc una persona que sempre m'ha agradat el Perutxo, el, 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 el Joan Perutxo, que és un escriptor d'aquí de la casa. O, per exemple, a nivell ja, de Galícia, Conqueiro, és un autor que també m'agrada perquè té aquest punt de mirada irònica cap a tot un assumpte d'històries i, de, i de relats que, que entronquen amb l'edat mitjana, però és pràcticament com una distorsió de tot això vist des d'una postmodernitat, no? I, I aquest llibre té això intacte. I, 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 ho, té, i ho té amb molta força perquè els, eh, aquests comptes que a priori poden semblar una mica antics funcionen amb una ironia pràcticament moderna que, coi, que, et, fa, que et fa somriure, que et fa... Eh, de que et fa patxoca, vamos, i jo crec que funciona, i la gent que s'ho està començant a llegir, perquè ara es comença a distribuir, dius que m'ho he passat molt bé. A més que té aquell punt sinistre, estrany, i aquesta densitat atmosfèrica, fa gaudir, fa replantejar-te coses, no? És interessant. A més, fixa't que, que amb el tema de, de la cultura bretona i de la literatura, de la tradició de la literatura bretona, eh, el que era abans de l'edat mitjana, pràcticament, es nutreix d'aquestes llegendes com Tristan i Solda, la taula rodona, vull dir, tot ve d'aquí. Hi havia aquesta connexió entre Cornualles, entre, entre el que és Gales, el, el, el territori de Gales ara mateix, i la Bretanya, que tot allò estava connectat, i estava connectat per una cultura celta molt important, no? I, i, i per exemple, aquests contes hm, reflexionen d'alguna manera sobre això, sobre aquesta mirada. Mm -hmm. Parlem d'aquests contes, parlem de ser inèdit, la traducció en català, però també aquí hem parlat d'aquesta editorial també per altres apostes de risc que s'han fet mm. uh, és una editorial petita i això us permet recol·locar-vos entre el mercat de les editorials o, o què perseguiu vosaltres com a editorial uh, amb aquestes apostes arriscades no? quin és el lloc per una editorial com la vostra és difícil de dir uh, la idea o la matemàtica et porta, la teoria matemàtica et porta a dir que o a pensar que tu has de buscar la singularitat la singularitat vol dir la recerca de veus diferents i l'aposta d'un risc. I la posada de que el llibre, diguem-ne, el, el, format del llibre també tingui quelcom especial, Si sigui havia il·lustracions per dintre. Nosaltres, per exemple, que hem recuperat un llibre que estava descatalogat eh, ara fa aquest any passat, que és el llibre de Satan. El llibre Satan és un llibre que van fer Carlos Aguilar i Franja Rubio, que són dos especialistes tant en món de cinema com, com en, temàtiques esotèriques i conspiranoiques i tal, i és un llibre que ens està funcionant molt bé i que és un llibre que estava allà, que feia 12 anys, 12 anys que va publicar una petita editorial de Madrid i, i com que era un llibre de capçalera, de culte, doncs has d'estar a la guai d'aquestes coses. Són llibres que després poden funcionar i tenen una segona vida important és un exemple perquè nosaltres toquem l'assaig però també el, el punt d'apostar per autors que vinguin una mica a la teva corda, que facin coses que t'agraden però que a la vegada tinguin aquesta singularitat i sempre la recerca d'aquestes joietes que et poden caure o no però que les has de buscar les has de buscar fins i tot quan sí, vas de viatge sempre, has d'estar de en el xip això és això, com els periodistes no? que, que sempre són periodistes uh, Lluís rueda, moltíssimes gràcies per ser aquí per presentar aquest llibre. Moltes gràcies també per, no, per buscar aquest risc que segurament, mm. si no us atrevissiu a fer-ho aquestes editorials petites, segurament, no sé, aquestes editorials més grans mm. potser no trobarien, no?, el Però rei d'Econòvic. Elles, elles, estan mirant també a veure què fem nosaltres. Això, això se sap. Això no se li escapa a ningú, no? Lluís, moltíssimes gràcies per a ser vosaltres. aquí. Que vagi molt bé. Nosaltres fem una petita parada per la publicitat. Tornem de seguida per explicar-vos allò que us comentàvem, aquest pas virtual, aquest voluntarisme per la llengua. I després, a la nostra taula d'avui, volem parlar del còmic. No només del còmic com a art, sinó del còmic com a activitat econòmica, tant a Barcelona, aquesta fira del còmic que ara ben aviat començarà, com a...